El principi d'Arquimedes, a banda de ser un principi físic, a banda d'això és una obra de teatre que presentem a la Sala Beckett i que explica la història d'una piscina el dia que els nens es treuen la bombolla per aprendre a nedar i que tot això genera un malestar entre els pares per com un dels entrenadors ha gestionat la por d'un nen. Resulta que el problema base és que aquest entrenador ha fet un petó al nen i l'ha abraçat i això doncs comença a generar interrogants, dubtes i pors. És una obra sobretot que no parla de la pedofília sinó que parla de les pors contemporànies i el que intenta analitzar les relacions entre educadors, entre pares, amb els nens i també quina és la naturalesa d'aquest petó. Era un petó innocent o era un petó amb uns altres finalitats, per dir-ho d'alguna manera. Héctor, els nens em diuen Gollum i m'enfonsen. Jo vaig començar a escriure el text, devien ser a finals de març del 2011. Jo estava a punt d'estrenar al Teatre Nacional el projecte T6. Faltava pocs dies i normalment quan acabo una cosa sempre ja m'entren ganes de començar a escriure una altra i tenia ganes d'escriure una obra sobre les pors contemporànies, sobre els prejudicis, sobre les relacions humanes, com s'han modificat, perquè aquesta obra en 15 anys enrere no tindria cap sentit, però en canvi a dia d'avui sí que s'ha modificat la relació entre els adults, els nens i els educadors. I llavors vaig començar a fer notes. Aquí darrere, per exemple, vaig fer algunes de les primeres notes d'aquesta obra a llibreta. Llavors vaig començar a formular aquesta obra i volia que fos amb un punt de partida molt contemporani i al mateix temps molt quotidià i amb un espai una mica escèptic, un espai que fes una mica d'olor de clor i que tingués aquesta cosa una mica escèptica que tenen les piscines. Però això no hi té res a veure. A veure. Un dels seus entrenadors es dedica a petonejar i tocar els nens. Dit així, això és exagerat. Ha fet un petó a la boca a un nen. Això no ho sabem del cert. Però una cosa així li sembla estrany que em preocupi per la persona amb qui està el fill, que l'acompanya fins al vestidor on tots els nens es canvien. Vostè no és mare. És difícil que m'entengui. Quan ets pare, vas pel carrer o pel parc i no et permets de despistar-te ni un segon. Et fa un salt al cor quan de sobte, encara que sigui un moment de res, tens la sensació que has perdut de vista el teu fill. La simple idea que et despistis un moment i algú l'hagi pogut estirar, ficar-lo dins un cotxe, fer-li vés a saber quines coses, i no en sàpigues mai més res és... Sempre tens el neguit. O que algú, aprofitant-se que és un nen, li fes mal. Si em passés alguna cosa així no m'ho perdonaria mai. Basada en l'obra d'Eduard Ponset, Viatges ens ensenya que ser optimista en els temps que corren no és una ingenuïtat, malgrat que tot ens faci pensar el contrari. Una òpera quàntica que utilitza les tecnologies 2.0 per fer un acte de creació col·lectiva. La cantant Martirio es fa un lloc en el programa del Grec d'aquest any amb aquest concert intimista en què actuarà amb el seu fill Raúl Rodríguez i interpretarà els temes més emotius escollits per ella mateixa. Calixto Vieito i Carles Santos deconstrueixen un dels clàssics de Calderón de la Barca i fan confluir les tradicions barroques espanyola i alemanya en una cantata experimental per als amants del teatre, l'òpera i les emocions fortes. La companyia Escarlata Circus ha complert 25 anys i ho celebren amb una festa en 3 actes i una exposició en què repassen la seva trajectòria amb un combat de boxa o una funció de circ on combinen força i sentit comú. La nana Bonilda és especialista a convertir els malsons en xocolata amb l'ajuda de la seva parola màgica. Un espectacle que farà somriure petits i grans dins de la programació familiar d'aquest Grec 2012. Per la pantalla del vídeo, perquè el meu tiet... Carme Portacelli continua furgant en les entranyes de la societat, aquest cop amb una obra del britànic Martin Krim, on les paraules més banals són les que es doten de més pes simbòlic per aprofundir en el que s'amaga darrere del que diem. Però un dia vam ficar un tio que no volia treballar.
todos me llaman. Fa 20 anys que Juan Perro explora amb la fusió de diferents sonoritats. En aquest espectacle explota el vincle entre la música de la península i l'africana a ritme de sarabanda, el primer cant i ball d'origen africà de caràcter internacional. Una proposta de dansa contemporània poètica i plena de misteri on els ballarins no tenen cara ni raça definida. Bombix Mori és un espectacle que es va teixint com una taranyina per explorar els racons més profuns de l'ànima humana. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.